Man took dominion over man. The conquered were made to serve the conqueror. The weak were made to serve the strong. And freedom was gone from the world. Hi ha ninots del sistema? El sistema i la seva estructura tenen un únic objectiu a assolir: perpetuar-se en el temps. I per assolir això, necessita aturar els moviments que volen avançar en drets i llibertats i que fan perillar dita estructura que dona de menjar als privilegiats d'aquest sistema. Com tracta el sistema a qui els fa la feina bruta? Al menos 150 de los inmigrantes entran al agua para intentar bordear el espigón que separa los dos países. El resultado, al menos 15 de los inmigrantes mueren ahogados o aplastados en el mar. No hay ninguna condena a ningún guardia, ni policía, ni ningún otro miembro del Estado sobre este tema. Si no hay ninguna condena, yo entiendo que estamos en un Estado de Derecho, es que no ha ocurrido. Així, a tots els que atempten contra aquestes persones que lluiten per un futur més digne, el sistema els hi deixa fer. Com podries saber si ets un ninot del sistema? Molt senzill, si has fet qualque cosa dolenta i t'han acusat, però la sentència és molt per sota d'allò que hi diu la moralitat, ho eres. Si avui es jutjara, seria exactament igual que fa 28 anys. El mateix aparat jurídic els defensarà fins al final. del sistema, que ens quede clar que això no era ni és ni serà Castella. Valencians, això és nostra terra, història, cultura.